universitat. Un petit món construït a base de grans històries. Llàgrimes, somriures i amor. El lloc on es fabriquen els somnis i neixen les futures estrelles. Senyores, senyors, tinguin preparades les seves entrades perquè acaben d'entrar a Pompeu Wood, una universitat de pel·lícula. Boi, el primer dia vaig tenir molts nervis, la veritat. Jo pensava que tot em quedava molt gran. Havia sortit d'un gra, que mai em surt tan gran, i estava com, joder, saps? No, avui precisament no. Jo em vaig equivocar i no vaig venir a aquest campus. Bueno, a mi em va acompanyar ma mare. Nau d'exploració arribant al planeta Pompeu. Houston, no tinc paraules per descriure'l. Si hagués de definir la Pompeu en una paraula, crec que seria oportunitats. Una paraula. Disciplina. Exigència. Intensita. Estrès. Intensita, intensito, intensite, lo que tu vulguis. Un dia la Pompeu no és ràpid. Una aventura. L'espai on he passat més temps és a l'edifici del 20, al pati, concretament als bancs i al bar. La biblioteca. On he passat més hores ha sigut a tallers. Los pubs de tallers. Sens dubte aquí a la plaça Gutenberg. Han posat uns sofàs de color vermell. Oh! Aunque sea un sofà, sigue estando en la universidad y no te puedes tumbar como tal. Pero en cambio un pub, lo que tú quieras. Tots som Pompeu. Sí, sí. Ens estimem tots molt. Clar, clar. Aquesta ciutat és molt petita. I només pot quedar un campus. El millor campus a la Pompeu és, òbviament, la Ciutadella. Òbviament, el de Poblenou és el millor camp. L'edifici 40, que tenim tot això del vidre, tenim les aigües, o sigui... La plaça Gutenberg li dona mil voltes al pati de Jaume I. Tot el que és zona de tallers, que tenim pufs, punt per Poblenou. Campus Mar no hi està. Potser és per alguna cosa. Ai, on està Campus Mar? No sabia ni que existia. Realment, els de Mar, ningú els entén. És tan petit i tan de tu a tu que jo crec que ja som una família i et coneixes amb tothom. A Ciutadella trobes més gent amb traje. No. Precisamente, pero que lo veo desde fuera, Poblenou, digo, esto es una panda hipster. Intentar anar d'alternatius, potser una mica de daddy issues. Gente que le importa un poco más la imagen así artista que puedan dar. Flipats, no? El cafè és molt important. Límit, dos cafès al dia. I si hi ha un examen o el que sigui, sí, potser tres o quatre. He vist gent que se le va de les mans. No, quatre, sí. Cinc cafès al dia. La màquina de cafè. Hace un café que es absolutamente asqueroso. Pel que a mi respecta, aquest café és el millor que he provat. What? Depèn de la setmana. He de dir que la primera, la segona, bueno, pots prendre algun café, però ja està. En canvi, la 10... El pèl del clatell se't posa de punta. Pots sentir com s'apropa. Ja és aquí. Terror. La setmana 10 és terror. I la setmana dels exàmens, la setmana 10. Oh! Horror! Què ha passat? No he estudiat, no he fet els treballs. Paranormal Activity, zombies en forma d'exàmens que venien detrás de mi. Terror. La seguretat del planeta corre risc. I per això necessitem els nostres agents més internacionals. Vaig fer Erasmus, vaig anar a Hong Kong. A Corea del Sud, a Seul. Maastricht. Boston, als Estats Units. A Islàndia. A Texas. Ha estat brutal. Una de les millors experiències, jo crec, de la meva vida. Quin ambient tan romàntic que es respira. Em venen ganes de ballar. Per al tema romàntico, diria que és en la Pompeu Farra. Sí, la Pompeu Farra és
pueden llegar a ser destrozos considerables. Potser sí que la Pompeu seria una mica una comèdia romàntica així, tontita. Pots anar a la biblioteca. He vist passar una de pòssits. Què dius? Sí, hi ha un circuit. O sigui, el circuit està fet. I a més em fa gràcia perquè primer es fa moltes parelletes i penses, ai, que maco, i després a quart, han trencat. Actualment tinc parella i és de la Pompeu. Així que no sóc un gran exemple. Oh. O sí? Interrompem la projecció per oferir-vos un minut publicitari. Has acabat la carrera? T'has quedat amb ganes de més? Doncs arriba la comunitat Alumni. El programa Alumni és un programa gratuït. T'ajudaran a millorar el teu currículum. Sí, de fet, jo estic apuntada al programa. Tots són avantatges al final, no? Crec que la universitat m'ha portat moltes coses bones i seguir-les mantenint és quelcom d'agrair. No posis aquesta cara. Ja saps el que toca. Toca plorar una miqueta. El que més trobaré a faltar seran els amics. Haurien de durar tota la vida. No sé si algú seria capaç d'acabar la universitat sense aquestes amistats, a vegades. De fet, jo sempre dic que m'he tret la carrera gràcies a ells. Jo, en els meus amics, he trobat una segona família i ho dic amb la mà al cor. Afronto el futur amb ganes. Molt segur de la meva educació. Us fa respecte, però també tinc ganes de veure què em ve. Avui just començo a treballar ja en una empresa, llavors és com que ja salto al món real. El futur l'afronto amb moltes ganes, la veritat. Vindran coses bones. Sí. Si és que aquests estudiants són unes estrelles, us mereixeu aquest premi! És el moment dels discursos! What? El Lot i el Lotes ho hem aconseguit. Hasta aquí hemos llegado. Molta sort en aquesta nova etapa. A menjar-se el món. Felicidades, ya hemos acabado. Molts ànims a tots els que veniu ara i recordeu sempre que el carbassó fa el que pot. Ja ho tenim, això. Ara, tots, a disfrutar. Conduirà l'acte Magda Gregori, periodista i antiga alumna de la Universitat Pompeu Fabra. Bon dia a tothom, benvinguts, graduats i graduades, pares i mares, familiars, amics, professors. Us saludem i agraïm la vostra presència a la Universitat Pompeu Fabra. Saludem també les persones que seguiu l'acte des de l'Auditori Continu, a aquest magnífic pati cobert, i també a tothom que ens segueix en directe a través d'internet o de diferents canals on podeu anar seguint tot el que passarà aquest matí. Em fa molta il·lusió ser en aquest escenari i compartir amb tots vosaltres un dia tan especial com aquest. Fa pocs anys la meva posició era la vostra. Acabava l'etapa universitària. Uns anys després només m'atreveixo a dir-vos que aneu canviant de camins. No circuleu sempre per la mateixa drecera, per aquella que us és més confortable o potser molt més segura. La vida us obligarà a córrer riscos, a canviar, però és l'única manera de poder progressar. Com deia Emili Teixidor, tot ho aprendràs amb el temps. Això sí, mai us canseu d'aprendre. Avui celebrem el 29è acte acadèmic de graduació de grau de la Universitat Pompeu Fabra, que compta, com sempre, amb la col·laboració del Consell Social. Els actes de graduació simbolitzen un fi d'etapa, un adeu, però no ens volem avui centrar en aquest aspecte, justament. Volem que ens centrem en tots els anys que heu compartit a la universitat. De fet, l'audiovisual que acabem de veure és només una petita mostra de les vivències, de les impressions, dels records del vostre pas per la Pompeu. Segurament, probablement, alguns dels protagonistes que heu vist en aquest vídeo està assegut entre tots vosaltres. Enguany sou més de 1.700 graduats i graduades que assistiu a aquests actes de graduació.
Per això aquest acte es divideix en 6 sessions, que van començar algunes ahir a la tarda i que acabaran justament aquest vespre. Aquestes sessions cal sumar-hi el jurament hipocràtic dels vostres companys del grau en Medicina del passat mes de juny i la graduació dels companys del grau en Filosofia, Política i Economia que se celebrarà el cap de setmana vinent. Per a tots ells i per a tots vosaltres demanem un fort aplaudiment. Doncs bé, els que rebreu el diploma en aquesta sessió sou els graduats i graduades en dret i en el doble grau en dret i economia o administració i direcció d'empreses. Feta, per tant, aquesta benvinguda, l'acte continua tot seguit amb la lliçó de graduació a càrrec d'Anna Batalla Trilla, llicenciada en dret i en traducció i interpretació per la Universitat Pompeu Fabra. L'Anna és Human Rights Officer a l'organització de l'oficina de l'Alta Comissionada de les Nacions Unides pels Drets Humans a Ginebra. La seva lliçó porta per títol La justícia internacional com a opció de vida. Gràcies, Magda. Benvolgut rector de la UPF, benvolgut cap de la UCA de Dret, benvolguda degana de la Facultat de Dret, pares i mares, famílies, alumni de la UPF i, sobretot, benvolguts graduats i graduades. Moltes, moltes felicitats. Us ho mereixeu. Disfruteu aquest moment. És un gran honor i un plaer poder estar aquí i fer aquest acte aquesta lliçó o discurs de graduació. Graduats i graduades, esteu preparades? Recordo aquest moment fa 23 anys, fa uns quants anys ja. De fet, he tingut com un flashback a l'arribar en aquest acte de graduació, amb una mica de nervis i en el mateix cotxe, de fet, que fa 23 anys, que és un Polo que em vaig comprar durant la carrera i que encara funciona quan vinc aquí de vacances. La meva promoció va néixer de les classes a l'estació de França, encara. De les converses amb els companys i companyes, els passadissos plens de fum de les cigarretes, encara es fumava els passadissos, dels cafès al bar de l'estació, de les Pompeu Farres. No teníem encara aquest campus tan fantàstic del que heu pogut gaudir vosaltres, la Biblioteca de les Aigües, aquesta cafeteria, però van ser uns anys molt importants que m'han marcat professionalment i personal. He de dir. Recordo, tal dia com avui, el 1999, el segle passat, la satisfacció d'haver completat una etapa, però també diria que una mica d'angoixa o quasi de por de que la decisió equivocada em portés a un camí equivocat, parlant de camins. Però crec que el missatge més important que us podria donar avui és que, si poseu en pràctica el que heu après, no hi ha camins equivocats. Que, de fet, els camins convergeixen, fins i tot aquells que sembla que t'allunyin de l'objectiu inicial. I que l'important és seguir avançant i aprendre de les experiències. Seguir avançant amb més força, amb compromís, amb passió, amb dedicació. No hi ha cap camí que sigui sempre pla, sempre fàcil, hi haurà reptes, hi haurà èxits i fracassos, però no perdeu mai la passió i la motivació, perquè aquests són els ingredients fonamentals per fer que el que feu tingui sentit. I quan el que feu té sentit, no hi ha res que no es pugui aconseguir. Però si perdeu mai la motivació, o si sentiu que el que heu elegit no té sentit, llavors potser és moment de canviar. Graduades, graduats, esteu preparats? Alguns d'entre vosaltres potser teniu ja una idea clara del que voleu fer d'aquí en endavant, potser un màster, potser unes oposicions, potser una passantia, un bufet d'advocats. D'altres potser encara no ho teniu del tot clar. L'important és saber què us agrada, què us omple, què us fa somiar. A mi m'agradava el dret internacional,
i el meu somni era treballar en un organisme internacional. Semblava un somni una mica abstracte i una mica difícil d'aconseguir. Abstracte perquè no sabia exactament en què es concretava i difícil perquè no coneixia ningú que treballés en un organisme internacional. Vaig triar-ho perquè em semblava que els principals problemes del món són globals i que l'impacte del treball internacional pot ser més gran. Així que quan va sortir l'opció de tenir una beca a Ginebra i treballar a l'Alt Comissionat, no m'ho vaig pensar dos cops i vaig deixar enrere un contracte permanent en un gran bufet d'advocats. Mai m'he arrepentit d'aquesta decisió, perquè vaig trobar la meva passió. Però és tan important i necessari el treball local i nacional com l'internacional, i de fet aquest es nodreix i necessita els altres. Per exemple, un dels principals problemes actuals de les generacions joves i futures és el canvi climàtic. Una qüestió que les meves filles ja han hagut d'aprendre des de la primària, perquè seran elles i sereu vosaltres els que haureu de lluitar per revertir els efectes del canvi climàtic, perquè la nostra generació hem fracassat. Però hi ha iniciatives importants a nivell nacional, regional i internacional per aconseguir per la justícia el que la política no sembla haver pogut assolir. Fa uns mesos, el nostre equip vam treballar en la primera decisió internacional sobre el canvi climàtic per resoldre una queixa presentada per 16 joves d'entre 16 i 20 anys, inclosa la Greta Thunberg. Una queixa contra 5 països d'arreu del món. En aquesta decisió, el Comitè dels Drets del Nen va dir que els països podien ser responsables de la falta de reduir les emissions de carboni que creaven, que afectaven els drets de nens i nenes arreu del món, inclosos els drets a la vida i el dret a la salut. Un precedent molt important per tots els altres casos que segueixen pendents en l'àmbit nacional i internacional. Per desgràcia, aquesta queixa no va tenir èxit, perquè va de ser declarada inadmissible perquè no havien esgotat els recursos interns. Això vol dir que no havien plantejat primer a nivell nacional, a les jurisdiccions nacionals, el cas que van a plantejar a Nacions Unides. I aquest és un requisit. I, de fet, són els jutges nacionals els principals garants dels drets humans. I és només quan falla la justícia nacional que es pot acudir a la justícia internacional. Graduats i graduades, esteu preparades? El dret pot ser una arma molt potent. Esteu preparades per utilitzar-la per defensar el que és just? La meva feina m'ha ensenyat que els drets humans permeten tot el que fem. M'ha ensenyat que les societats més justes i tolerants són aquelles on la població té una bona educació. Perquè, de fet, el pensament crític comença per desenvolupar-se a la universitat. Utilitzeu el que heu après per defensar els vostres drets, però també els drets dels altres. No creieu que hi hagi mai res que no es pugui canviar, millorar, perquè de les situacions més vulnerables es poden aconseguir els canvis més insospitats, dels moviments socials els canvis més estructurals. Durant la missió d'investigació de la ONU a Xile el 2019, per documentar violacions de drets humans ocorregudes durant les manifestacions del que es va denominar estallido social, vam entrevistar molts joves que havien participat en aquestes manifestacions, en hospitals i en comissaries. Molts d'ells lluitaven, molts d'ells van perdre la vista, de fet, per els balins que se'ls van disparar als ulls, i lluitaven perquè es fes realitat drets a l'educació, a la salut, que ens semblen tan obvis. Aquest moviment social, iniciat, de fet, pel moviment estudiantil a Xile, ha aconseguit, o està a punt d'aconseguir, canvis estructurals que estableixin les bases d'una societat més justa, on l'accés a l'educació i a la qualitat, de qualitat i a la salut siguin uns drets i no uns privilegis. Això sí s'aprova a la Constitució. Graduades, graduats, esteu preparats? En altres cerimònies de graduació he vist que s'ha parlat de la igualtat entre homes i dones, i aquesta no pot ser una excepció. Els esforços, veig que hi ha, de fet, moltes graduades entre vosaltres. Els esforços dels moviments feministes al llarg de les últimes generacions han fet que això sigui possible. Però no ens enganyem, això no és suficient. La possibilitat de les dones d'arribar a càrrecs de lideratge o de direcció, tant en l'àmbit públic com privat, són molt, molt menors a la dels homes. Segueix sent una realitat.
Els rols tradicionals de gènere, transmesos a través de les generacions, fan que encara les dones siguin ocupant o portant una càrrega major a la casa i amb la criança dels fills i les filles. El missatge cap a les dones no pot ser altre. No renuncieu mai, mai, als vostres somnis, a la vostra carrera. El missatge, però, també ha de ser cap als homes i, de fet, pot ser encara més principalment cap als homes, perquè us sumeu al moviment feminista, perquè vosaltres jugareu un paper fonamental per trencar definitivament amb els estereotips i les pràctiques discriminatòries i que permetin que siguem una societat plenament igualitària. En aquest àmbit tinc un cas molt trist però molt emblemàtic per mencionar, perquè una de les formes més clares de discriminació cap a la dona és la violència cap a la dona. L'Àngela González Carreño, no sé si alguns coneixereu el cas, va haver d'esperar molts anys per obtenir justícia per la falta de protecció com a víctima de violència de gènere, que va resultar en la mort de la seva filla per part de la seva parella. Després d'acudir al Comitè de les Nacions Unides per l'eliminació de la discriminació contra la dona, se li va donar la raó i va de recórrer encara a nivell nacional fins al Tribunal Suprem perquè s'executés aquesta decisió del comitè. I en una decisió molt important, el Tribunal Suprem va dir que no tan sols la va indemnitzar com a víctima de drets humans, sinó que va dir que les decisions dels comitès eren vinculants legalment. Sembla bastant obvi, però encara hi ha molts estats que continuen sense executar les decisions dels òrgans internacionals, que són basades en tractats internacionals. Per sort, aquest no va ser el cas. Graduats i graduades, us ha tocat una època de formació difícil, marcada per la pandèmia de la Covid, per classes a distància i restriccions, una època també marcada per les xarxes socials, la fragilitat de la privacitat per una miríada de dades personals, una època també marcada per conflictes internacionals, el més recent i proper, el d'Ucrània, però també d'altres més oblidats o menys coneguts, com Myanmar, Iemen, Afganistan, Líban, Etiopia, conflictes que han fet trontollar les fundacions de la pau i seguretat internacionals. La ONU és més clau que mai per poder afrontar els reptes globals actuals, però per fer-ho exitosament també necessita evolucionar, fer-se més democràtica, més eficaç. Tots i totes tenim un paper clau a jugar per aconseguir-ho. Aquells de vosaltres que exercireu com a advocats, advocades, aquelles que us sumareu a la carrera judicial, us diré que no oblideu que el dret internacional forma part de l'ordenament jurídic intern. Que els tractats internacionals ratificats pels estats són vinculants, són obligatoris. No us obligueu tampoc del principi pro persona. Graduades, graduats, si no us sentiu preparades, no us preocupeu, nosaltres, el 1999, tampoc ho estàvem encara. Ho hem fet el millor possible, però no ha estat suficient. Us toca a vosaltres lluitar per fer de la nostra societat, del nostre país, del món, un lloc més just, més digne, més tolerant envers totes les diversitats. Però de moment és hora de celebrar, de disfrutar l'estiu i de felicitar-nos novament per haver franquejat aquesta etapa. Moltes, moltes felicitats. Gràcies.
Moltes gràcies a l'Anna Batalla per la seva lliçó de graduació i moltes gràcies també als membres del cor de la UPF i a la seva directora, Aida Vera, que han interpretat la peça Good News, espiritual negra harmonitzada per Wolfgang Kelber. I ara arriba el vostre moment, el moment probablement més esperat. A continuació seran lliurats els diplomes commemoratius als graduats i graduades de la promoció 2022. La marcada tendència a l'alça, evidentment, d'aquests dies dels contagis de Covid-19 faran que, quan aneu pujant a l'escenari, intentem evitar al màxim tots els contactes interpersonals per prevenir, evidentment, tots els riscos de transmissió de la malaltia. Per això, quan pugeu a l'escenari, evidentment, tothom ha d'aplaudir i, per tant, hem de fer que aquest sigui un acte també molt celebrat, però això sí, amb les autoritats que ens acompanyaran aquí a la taula, evitem aquests contactes també per evitar la transmissió de la Covid. I, per cert, un altre detall abans de començar, aquella d'allà que veieu i que està senyalitzada és la vostra càmera, per tant, quan aneu passant per l'escenari, podeu saludar, podeu celebrar que ja teniu el títol de graduats i graduades. I per poder començar, demanem que pugin a l'escenari i es preparin per lliurar els diplomes Oriol Amat, rector, Àngel Rodrigo, responsable de la Unitat de Coordinació Acadèmica de Dret i director del Departament, i Anna Cavaller, degana de la Facultat de Dret. Moltes gràcies. Primerament, lliurarem els diplomes als graduats i graduades en dret. Els que assisteixen avui a l'acte són 218 i es disposen ja a recollir el seu diploma. Comencem, preparats? Sergi Abella i del Valle. Carla Aixalà Aguilera. Ariadna Alegre Aguilar. Raquel Almató Camps. Marta Alonso Vázquez. Ariana Altarriba Jiménez. Patricia Amo Roldán. Maria Andreu Sanahuja. Clara Enfruns La Rosa. Haik Antonian. Timoti Araguas García. Maria Argelic Iglesias, Laura Arimán Coll,
Berta Arquer Espunyes, Míriam Arroyo Bernal, Ana Asencio Casado, Kim Astor Belil, Esther Atero Castillo, Meritxell Bach Jarín, Cristòfol Badenes Goterris, Cristina Baena Sánchez, Lídia Baeza de Aro, Berta Bagés Sans, Albert Balcells Crespo, Joan Marc Barcón Codina, Carla Barreiro Marco, Francesc Xavier Vascompte Lázaro. Els aplaudiments que segueixin, eh? Cristina Basols Moret, Berta Bastardàs Bermejo, Ana Desiré Batiste Molino, Natàlia Belmonte Falcón, Ferran Beltrán Torrelles, Bàrbara Bogunya Ortega, Jordi Boigues Piferrer, Emma Bote Tarrides, Karina Boixuc Soroxan, Ivan Boyero Martínez, Álvaro Bueno Gil, Teresa Bueno Martín, Marta Cabello Borràs, Mateo Cabrero Jiménez, Roger Callarissa Vilxet, Meritxell Calvís Botines, Maria Isabel Campaner Palleres, Marina Campàs Camps, Alba Campos Egea, Joana Camps Sant, Aurora Canta, Sheila Canudes per Arnau, Arnau Carol Fajula, Marc Casanoves Lladonosa, Júlia Casero Nieto, Maria Casserres Llanguera, Marc Catalán Castillo, Sofia Céspedes Antolín, Ilan Xambón Azaguri, Oriol Codina Barbosa, Aida Coll Coromines, Berta de Núria Colomer Comino, Mireia Colomo Cardona, Antonio Company Valverde, Anna Corbera Poc, Aina Cordo Santiago, Xènia Cortina Pérez, Denisa Maria Crisant. Aneu seguint els aplaudiments, que no baixi el ritme, perquè si no, a mesura que anirem avançant, així, així m'agrada. Carla de Ribot Aresté, Natàlia del Prat Goro, Ariana Diri Pérez, Jaiar El Jauari Eloaja, Mònica Sofia Escudero Muñoz, Aina Escursell Maso, Jara Espada Llopis, Eric Esteban Marín, Lucía Guadalupe Etxé Ribas, Bernat Fernández Castellví, Mireia Mas Fernández, Laura Fernández Vilchez, Carlota Ferrer Ruiz, Margarita Sarai Flores Vivar, Maria Fondevila Ubac, Carola Forcadell i Farrell, Gala Forero Julià, Mariona Freixes Rosines, Núria Fuster Cortés, Patricia Gallego Fernández, Raquel García Alcarràs, Lorena García Huara, Robert García Morales, Mar García Perdiguer, Marta Garrido Salgot, Maria Garrido Sellabona, Mia Gas Canyades, Ignacio Ger García, Joana Gispert Ortreiter, Antoni Gómez i Vallès, Ainhoa Gómez i López, Elia Gómez Muñoz, Íñigo González Martínez, Marina González i Oliver, Lorena González Payo, Alba González Renom, Claudia González Torregrossa, Mariona Guardia González, Albert Guarné Piquet, Mario Guerra Molero, Guillem Gutiérrez La Sala, Javier Allado Ruiz, Ana Hernández Ferrer, Paula Hernández Seguí, Marta Hidalgo Benavides, Martí Lagresa Cumbriu, Clemente Lapouza Fernández, Pau López Valdevira, Naida Maridiaga García, Meritxell Marc Badia, Carlota Martín Arderius, Raquel Martín Fernández, Carla Martín Molina,
Alexandra Martín Mora, Yasmina Martín Ouchene, Esther Martínez Alonso, Gerard Martínez Casimiro, Paula Martínez Bustos, Javier Martínez Rodríguez, Laia Masdeu Valdivia, Guillem Masnou Domènech, Òscar José Mató Martínez, Vivian Rumenova Meanova, Gemma Mercader i Tomàs, Caterina Milà Valls, Tamara Joselín Minaya Rosales, Àlex Miquel Sánchez, Maria del Mar Mir Barceló. Podem seguir amb els aplaudiments perquè a mesura que aneu avançant van disminuint la intensitat. Àlex Miquel Sánchez, Maria del Mar Mir Barceló. Ui, aquests els hem dit, oi que sí? Xavier Mira... Xavier? Xavier, ara anem. Xavier Mirabell, tants aplaudiments, ens hem liat. Ara, Xavier Mirabell Puigdellívol, Joan Miracle Abelló, Júlia Molí Ramon, Júlia Modragón Martínez, Jana Montraveta Llumà, Marina Moreno Fortuny, Francisco Javier Moreno Ordoño, Dana Muñoz Castillo, Natàlia Murillo Soroche, Gemma Navarro Rufàs, Paula Nogueiro Martín, Laura Padró Igamo, Cristina Paez Pons, Josep Pallarés Guinovar, Maria del Rocío Pallicer García, Andrea Paredes López, Nerea Paralejo Capellera, Aina Patiño i Pedrola, Andreu Pellicer Duró, Pablo Peña Mailín, Sofía Pérez Martínez, Cristina Pérez Martínez, Esther Pérez Petit, Sara Pérez Petit, Laura Pinos Galinsoga, Georgina Pons Miquel, Clàudia Pont, Clàudia Prat Díaz, Roger Prat Sicard, Daniel Prieto Aparici, Joaquín Prieto Fernández, Jordi Príncep Sancho, Ainara Ramírez Latorre, María Ramoneda Gázquez, Júlia Raventós i Mateo, Quim Real Galí, Adrià Relats García, Míriam Ribelles Fernández, Alba Rincón Cívico, Antonio Rodríguez Ardila, Judit Rodríguez Muñoz, Ferran Romero i González, Núria Romero i Luna, Laura Ros Ferrer, Mireia Rovira Sánchez, Julen Rueda, Jacek Ireneus Rimar, Víctor Sáenz Cordón, Agnès Sallarés Mercader, Núria San Agustín Hernández. Aplaudiu, aplaudiu, eh? Vinga, va. Maria Sánchez Jaim, Judit Sánchez Jiménez, Guillem Seguí Carbonell, Ona Segura de Heras, Adrián Segura Moreiras, Núria Serra Zamora, Emma Serrano Parramón, Sofía Serrano Ramírez, María Socias Moreno, Júlia Soler Segarra, Ami Somonte Gel, Clàudia Soriano Maresme, Berta Taulats López, Belén Tejera Esteve, Judit Tomàs Martínez, Marina Tondo Ferriol, Maria Torres i Laguna, Adrià Tubert i Bahí, Anna Tuset Pastrana, Alicia Urbano Marzán, Núria Uriel i Muchac, Maria Valenzuela Montero,
Albert Vallés León. Natalia Isabel Vázquez Gabilondo. Loreta Vilà Codina. Ainet Vila Parramón. Adrián Vilà Montoya. Cristín Jadir Vinaroz Delgado. Claudia Viciedo Jiménez. Esther Zamora Gómez. Blanca Zuriguel Alonso. Són els últims, però els aplaudiments han sigut igual de forts, eh? Ona Boada García. Pablo Sánchez Álvaro. Berta del Carmen Camacho Rivas. I María May Muñoz Gómez. Un flor aplaudiment, que se senti. Fem-lo tots conjunts, perquè alguns no us heu pogut aplaudir entre vosaltres, que se senti ben fort abans de seguir amb aquest acte de graduació. Així m'agrada. Doncs, seguidament, a continuació es concediran els diplomes commemoratius als nous graduats i graduades en el doble grau en Dret i Economia o Administració i Direcció d'Empreses. Els que assistiu... Els que assistiu en aquest acte d'avui sou 71 i es disposen ja a recollir el seu títol. Preparats? Anna Abel Fabregó. Raquel Alamo Padrón. Maria Arcas Albertí. Albert Arcos Domínguez. Pau Ariño Luque. Maria Arquet Castelló. Clara Badia Bogner. Marta Camós Pujol. Clara Canals Vidal. Sílvia Cenizo Madrigal. Maria Clopés Rigau. Gemma Nerea Colom Alé. Blanca Dastis i de Montserrat. Adrià de l'Amor Díaz. Miquel Àngel Fons Llinàs. Jana Font Martínez. Fernando Gallego Gràcia. Alejandra Garcés Ojeda. Marc García Boix. Javier Alberto García III. Maria Gardó Vinué. Enric Garrell Claramunt. Pere Givert Mejide. Maria Gili Icoma. Laura Ginot Blanco. Adriana Granada Trias. Gemma Grau García. Marta Guix Mínguez. Alexia Gutiérrez de Quijano Martínez. Evelyn Nicolaeva Ileva. Miquel Lara Blasco. Gemma Lleixà Barberà. Els aplaudiments, que van baixant d'intensitat. Daniel López Ozcoz. Mònica Malaep Malaep. Astrid Mallarac i Guinart. Antonio Marta Miranda. Guillem Martínez Roura. Alice Catalina Matei. Abril Méndez. Cèlia Morán Ramírez. Antoni Orfila Enric. Nicolau Miquel Pasqual Vinimelis. Laura Pérez Montoliu. Carlota Pérez i Torra. Maria Pintos Relat. Mar Planes i Poblet. Blanca Prat i Ballarri. Arnau Pujol Peric. Mireia Ràfols i Miquel. Carla Ribalta Miró. Núria Ribalta Miró. Sandra Rodríguez Montaño. Marta Romero Serrat. Blanca Rosal Ayuso. Lucía Rosales Pérez. Sabina Ruiz Herrera Poyal. Lucía Salieti Escudero. Catalina Salvà Mas. Irina Sánchez Gutiérrez.
Elena Sánchez Moreno, Andrea Sánchez Vela, Pablo Serra Duplà, Aloma Serra Puntí, Mar Serrano Pérez. Aneu aplaudint, que són els últims, però mereixen el mateix aplaudiment. Jordina Soler Angelats, Ignacio Torres Gómez, Guillem Ulier Bertran, Álvaro Vergés Sitges, Anna Vila Regués, Laia Zarza Arbussà, Damià Campamà Camí. I ell és l'últim, per tant, un flor aplaudiment per tots vosaltres. Enhorabona a tots i fins aquí el lliurament de diplomes commemoratius a tots els nous graduats i graduades. Agraïm també la presència a l'escenari d'Oriol Amat, rector, Àngel Rodrigo, responsable de la unitat de coordinació acadèmica de Dret i director del departament, i Anna Cavaller, degana de la Facultat de Dret. Gràcies. I ara és l'hora dels discursos dels recents graduats i graduades, que adreçaran unes paraules a tots els companys, familiars, amics i professors en nom i representació de la promoció 2022 de la UPF. Primer de tot, us els presento i després aniran pujant aquí al faristol. Maria May Muñoz, del grau en Dret, Adriana Granada Trias, Ignacio Torres Gómez, del doble grau en Dret i Economia o Administració i Direcció d'Empreses. Bon dia. És tot un plaer ser aquí davant de tots vosaltres fent aquest discurs. I m'agradaria començar amb una frase que em va dir l'altre dia una persona aquí present, que era una cosa així com, amiga, ho hem aconseguit. I crec que és un sentiment que molts haurem tingut, de satisfacció i alliberament després de l'últim examen i per estar avui aquí, en aquest acte, que és una mica el corol·lari de tots aquests anys d'esforç que hem viscut. Quan vaig haver d'agafar paper i llapis per escriure el que us diria avui aquí, el primer que em va venir al cap va ser, Maria, què ha significat la universitat per a tu? I bé, doncs, aquest discurs serà una mica un resum de totes aquestes idees que vaig tenir i tinc l'esperança que vosaltres compartiu algunes d'aquestes idees que he tingut. Abans, ara mirant en retrospectiva, sento que vivia en una espècie de bombolla, que jo venia d'estar a la mateixa escola amb la mateixa gent des dels 3 anys i va ser arribar aquí a la Pompeu i que se m'obrissin portes, que se m'obrissin portes a noves experiències, a nova gent, a un nivell de creixement personal que no m'hagués pogut imaginar quan vaig començar. La veritat és que la universitat ens ha donat moltes, moltes oportunitats que d'aquí uns anys tots guardarem a la nostra memòria com molts bons records, des de voluntariats a través d'associacions com Mayasec, com a xerrades i seminaris a través d'ELSA o UNSA, a esports amb les seves ECUs i els seus campionats, que jo vaig tenir la sort de poder gaudir des de Taurons Rugby, a pràctiques en grans despatxos, i com a cirereta del pastís, finalitzar el grau amb una experiència internacional. A mi, personalment, crec que Oxford m'ha canviat la vida. Crec que molts podreu dir el mateix del vostre Erasmus. Al final no hi ha millor forma d'aprendre que llançar-se a l'aventura en un país que no coneixes, en una llengua que no és la teva. I per als que hem sabut aprofitar totes aquestes oportunitats, la Pompeu no haurà estat indiferent. I se'ns ha de reconèixer a nosaltres també el nostre esforç, perquè hem donat molt de nosaltres i
hem posat molt de la nostra part. Recordo les tardes d'estudi, les nits també d'estudi, recordo les 3 de la setmana 10, una mica la frustració durant la pandèmia i també el pànic abans dels exàmens. La veritat és que la universitat té moltes coses bones, però no tot és perfecte. I saber reconèixer que hi ha marge de millora és també una virtut. Per això, pensar que la Pompeu treballa dia en dia per a millorar, perquè no es porti els estudiants al límit i perquè el famós ritme Pompeu no deixi estudiants enrere, m'alegra bastant. I parlo d'estudiants, però sobretot estudiants que ho han tingut el doble de difícil, amb la meva humil opinió, com per exemple gent que ha hagut de compaginar estudis amb feina o gent amb diversitat funcional que no ho ha tingut especialment fàcil. Crec que cada persona és un món i ens hem d'esforçar cada dia per donar un tractament diferent a aquells que el necessiten, perquè només així aconseguirem arribar al més a prop del que és el paradigma d'igualtat. I ja per acabar aquest discurs, m'agradaria que us quedéssiu amb el sentiment del que us he parlat abans, d'esforç, de lluita, de donar-ho tot, per donar-li una nova forma, una forma de tolerància, una forma de bonomia, de comprensió i de flexibilitat. Perquè això ha estat un entrenament i ara saltarem al món real i començarà una cursa per arribar al més lluny possible. Mentre correm i quan arribem a les nostres metes, m'agradaria que agafem aquests sentiments i siguem més comprensius amb els que tinguem corrent al nostre costat, els que tinguem darrere, fins i tot amb els que estan davant, però sobretot amb nosaltres mateixos. Potser peco de massa optimista, però després d'aquests anys el que he après és que quan ets feliç estudiant, treballant o dedicant-li hores i hores a les coses que t'agraden, els resultats venen sols. Som gent molt capaç i no me l'interpreteu, no serà fàcil i haurem de posar-hi molt esforç. Però crec que hem de cuidar-nos i saber cuidar, que és molt important. Ens mereixem sentir pau quan ens llevem cada dia i moltes ganes quan haguem d'afrontar un nou dia. I per això hem d'aprendre a saber dir que no a les coses que ens treguin aquesta pau i saber dir més que sí a aquelles coses que ens facin sentir lleugers, que ens donin el sentiment de que ens ha vingut de forma natural per tot l'esforç que hem posat i per les eines que hem adquirit al llarg de la nostra trajectòria. I ara sí, al final, dono les gràcies a la universitat per totes les experiències, per ensenyar-me durant tots aquests anys i dono les gràcies per portar-me a conèixer a tota la gent meravellosa que avui es gradua amb mi. Gràcies a vosaltres per escoltar-me, que res ens aturi i us desitjo el millor. Buenos días a todos. Esperamos que no tengáis las sábanas muy pegadas. Es un hecho. La última copa de ayer no fue una buena idea. Pero tranquilos, estáis todos muy guapos y es que la ocasión lo merece. Este discurso debe empezar necesariamente por dar las gracias a todo el personal de la universidad, desde el personal académico al administrativo, PAS y PDI, que no solo han hecho posible este acto hoy, sino también han garantizado una enseñanza de calidad cada día que hemos pasado aquí. Hoy tenemos la suerte de graduarnos en una de las mejores universidades del país que, pese a ser muy joven, ha demostrado año tras año ser capaz de escalar en los rankings. También merece mención especial Pere Gibert, nuestro eterno delegado. Creo que a estas alturas ya no puede más de nosotros, aunque suerte hemos tenido de él. El otro día ya se estaba preocupando de qué íbamos a poner en este discurso. No podemos olvidarnos de nuestros seres cercanos, familia y amigos, de los que hoy nos acompañan aquí de forma presencial online y de los que no pueden estar con nosotros hoy.
quienes siempre han estado a nuestro lado durante estos últimos 6 años. Sí, aquel examen no nos había ido tan mal como decíamos. Asimismo, mandamos una felicitación a distancia a aquellos opositores de nuestra promoción, que no han podido estar con nosotros en el día de hoy debido a que están afrontando ya sus primeros exámenes. Podéis con todo y tener la certeza de que vuestro esfuerzo habrá merecido la pena. En esta universidad existe la tradición de numerar las semanas del trimestre, de la primera a la décima. Pues bien, recuerdo que hace unos años, por el grupo de WhatsApp de la clase, yo misma escribí un ¿en qué momento estamos en semana 3? Pues vaya, ha llegado el momento de decirlo. ¿En qué momento nos estamos graduando? Queda ya muy lejano aquel septiembre de 2016 en el que Mariano Rajoy todavía era el presidente del gobierno y la delantera del Barça la conformaban Messi, Neymar y Luis Suárez. Todo comenzó con aquella clase de teoría del derecho hace casi 6 años, previa al curso de introducción a la universidad, clase a la que muchos, por cierto, no se enteraron a la que había que acudir. Y es que ya se veía que la cosa empezaba muy bien. A partir de ahí llegaron multitud de experiencias, entre ellas los primeros seminarios, aquello que tan pomposo parecía al principio, los primeros exámenes y un largo etcétera. Más allá de la vertiente académica, también se ha tratado de una experiencia vital de la que hemos aprendido, también los unos de los otros, y hemos crecido juntos, y que hoy nos ha dado las herramientas y competencias para enfrentarnos al mundo de hoy. Vivimos momentos complicados, tras la crisis post-COVID, la escalada bélica en Ucrania y la actual situación de alta inflación y crisis energética. Pero me gustaría ser optimista y decir con total seguridad que creo que estamos preparados para capear el temporal. Es innegable que la época del coronavirus es seguramente el periodo más complicado que hemos vivido en estos años universitarios. Sin embargo, como todo en esta vida, en los momentos más duros y pandémicos se pueden rescatar recuerdos luminosos. ¿Cómo olvidar las bienvenidas personalizadas de Juan Antonio Andino, los discursos de ánimo de Albert Lamarca o el, naturalmente, no hay revisión de Aurea Suñol? Siguiendo con la estela de nuestros recuerdos en la universidad, la verdad es que sería injusto mencionar solo algunos momentos emblemáticos, pero intentaremos ser representativos. Pero es que cómo no acordarse hoy de aquellas clases de Fernando Cerdá sobre los antecedentes bíblicos del derecho concursal. Al ministro Bertrán y Musitu, creo que todos sabéis quién es. Las lecciones de Jesús Silva, aquellas en las que aprendimos que siempre existe una historia digna de protagonizar cualquier lección de derecho penal. También las metáforas de Josep Sandiumenge, quien nos enseñó que un cuadro de Ramón Casas es un ejemplo universal y que el derecho de propiedad es, en definitiva, una naranja. Las preguntas sorpresa de nuestro rector Oriol Amat, a pesar de que creo que todavía nadie sabe lo que son los accruals. Y, cómo no, por último, los temidos exámenes de econometría de Jaume García. Y también, para qué negarlo, los de recuperación. Desde hoy afrontamos, pues, el reto de la veteranía, ya como alumnis. El triple reto de seguir trabajando, de seguir sirviendo y de poder explicar a las futuras generaciones que hoy dejamos una Universidad Pompeu Fabra un poco mejor de la que nos encontramos. Lo hacemos con la esperanza de que continúen nuestra labor, como nosotros continuamos la de aquellos que nos precedieron. Y es que, como decía Saramago, los momentos perfectos, sobre todo cuando rozan lo sublime, tienen el gravísimo contra de su corta duración, lo que, por obvio, podríamos no comentar, de no darse la circunstancia de existir una contrariedad mayor, como es la de no saber qué hacer después. Y es cierto que algo de esto hay en el día de hoy, la incertidumbre de no saber qué es lo que nos deparará el futuro. Pero también sé que cuando levanto la vista y os miro, no solo estoy mirando a los futuros grandes abogados del país, sino también a los jueces ante los que se batirán, los notarios, abogados del Estado, consultores estratégicos o incluso inspectores de Hacienda. Y aprovechando la ocasión, nos gustaría pedirles a estos últimos, como fiscalistas que somos, tanto Adriana como yo, que por favor, que sean compasivos con el contribuyente. Y es que el derecho, como sabemos, no es una ciencia exacta, y donde unos puedan ver evasión fiscal, otros defenderemos la existencia de optimización. Que la verdad es que nadie me podrá convencer que no suena bastante mejor. Así que Pablo, Nico, ya sabéis. Bromas aparte, la conclusión que puede extraerse es que estamos ante futuros que ahora serán divergentes, pero de que estoy seguro de que tendrán como mínimo común denominador el éxito de todos los presentes en aquello que os propongáis. Es por ello por lo que os sugiero que afrontemos este futuro no solo desde la certeza de que esta etapa que hoy finaliza ha sido la más importante hasta el momento, sino también desde el convencimiento de que lo mejor está todavía por llegar. Así que solo me queda daros las gracias y la enhorabuena a vosotros hoy protagonistas, graduados y graduadas. Pero la verdad es que me niego a desearos suerte y es que creo sinceramente que no la vais a necesitar porque el futuro es vuestro. Muchas gracias a todos.
Moltes gràcies a la Maria, l'Ariadna i a l'Ignacio per aquestes paraules. Seguim ara amb els discursos i és el torn de Montserrat Vendrell, presidenta del Consell Social de la Universitat Pompeu Fabra. Una salutació al rector i la comunitat universitària. Enhorabona a tots els graduats i graduades. Us adreço aquesta felicitació en nom propi i del Consell Social de la UPF, que tinc el plaer de presidir. Com a universitat, rendim comptes anualment amb cada nova promoció que s'incorpora al teixit social i productiu. Vosaltres, com a ciutadans i professionals que heu tingut el plaer de gaudir un privilegi que és el de la formació pública de qualitat, també esteu cridats a fer-ho. Des d'avui sou els nostres millors ambaixadors i ambaixadores. Tingueu present la necessitat del retorn a la societat i a aquesta universitat i contribuïu a que la UPF mantingui el seu prestigi i la seva qualitat perquè futures generacions també en puguin gaudir com heu fet vosaltres. Sou al final d'una primera etapa d'un llarg viatge. Porteu amb orgull l'empremta del que heu après aquí i no parlo només dels coneixements. Parlo d'actituds davant la vida, de la passió per aprendre, de viure amb responsabilitat i sentit ètic. L'any 2005, l'escriptor David Foster Wallace pronunciava, davant una promoció universitària com vosaltres, un discurs que després va recollir en el seu exquisit llibre L'aigua és això, que comença amb una paràbola. Hi havia dos peixos joves que van nedant i es troben amb un peix més vell que neda en direcció contrària. El saluda amb el cap i els hi diu: «Bon dia, nois, com està l'aigua?» I els dos peixos joves continuen nedant una mica més i al final l'un mira l'altre i fa: «Què dimonis és l'aigua?» No se m'acut una manera millor de convidar-vos a l'esperit crític, a estar desperts i a saber triar a què cal parar atenció per treure profit de l'experiència. La nostra societat necessita més que mai ciutadans amb imaginació i oberts al món, que defugin fanatismes, que sàpiguen pensar i tingui la passió per canviar el món que els ha tocat viure. No ho oblideu mai, l'aigua és això. Moltes felicitats a tots i a totes. Ara és el torn d'Oriol Amat, rector de la Universitat Pompeu Fabra. Bon dia a tothom, estudiants, graduats i graduades, família, amics, personal de gestió, professorat. Avui és un dia especial, segur que sempre el recordarem, especialment els graduats i graduades, les famílies, els amics, i també sou una promoció especial. Una promoció especial especialment perquè heu viscut la pandèmia, pràcticament durant dos cursos acadèmics, és quasi la meitat de la carrera que heu fet. La pandèmia ens ha posat a tots i totes molt difícil, ens n'hem sortit, val la pena recordar, bé, ens n'hem sortit, la pandèmia segueix, però diguem-ne que la situació que hi havia quan no hi havia vacunes, quan no sabíem que hi hauria vacunes, que no sabíem que les vacunes podien ser efectives, doncs realment era una situació molt diferent de la que estem avui. Però tot i així, pot passar qualsevol cosa. Recordeu que els economistes, si alguna cosa no fem bé, són previsions de futur. Bé, aleshores, en relació amb la pandèmia, un tema que volia destacar és un agraïment que tenim des de la universitat per l'actitud amb la que tots i totes heu actuat durant la pandèmia. Heu estat al lloc on havíeu d'estar, ajudant, comprenent una situació molt complexa per tothom, i per això ho vull manifestar, aquest agraïment que és extensiu al professorat, al personal de gestió i a la societat en general. Jo us volia donar bàsicament quatre missatges. El primer és recordar que avui heu fet un cim molt important. Fa uns anys us vau proposar pujar una muntanya molt alta, i avui heu arribat al cim. Heu fet el cim. I per això us hem de felicitar. És un moment també per agrair a totes aquelles persones, especialment la família, les amistats, les parelles, que us han ajudat a fer aquest cim. I per tant és un moment per recordar-ho i recordar-ho sempre. Sense la família, les persones que us han ajudat a fer el cim, no estaríeu aquí.
i no podríeu escalar les muntanyes que vindran a continuació. En aquest primer missatge el que volia recordar és que sou persones afortunades. Recordeu que en el món, de cada 3 persones, n'hi ha una que té accés a estudis superiors. El 30% de la població. Per tant, sou persones afortunades, heu tingut l'oportunitat i l'heu aprofitat. Per tant, heu tingut sort d'estar on estàveu, hi havia una oportunitat, hi havia un autobús, us hi heu pujat i amb el vostre esforç heu arribat al cim. Aquest és el primer missatge que volia destacar. El segon missatge té a veure amb la incertesa. Veureu que des de fa temps es parla contínuament d'incertesa, d'una incertesa creixent. El ser humà normalment tendim a oblidar el que hi ha més enllà d'un o dos anys enrere, tendim a oblidar-ho, i en el moment actual molta gent pensa, de fet el pensament més generalitzat és que el nivell d'incertesa és màxim, més incertesa que la que hi ha hagut mai. Bé, sobre això us volia recordar dos moments, n'hi ha un que el recordareu molt bé, un altre potser no, però que són moments propers, que són moments que crec que el nivell d'incertesa era molt més gran que el que hi ha avui. El primer moment és el mes de març, 14 de març de 2020. El divendres veu acabar les classes de manera normal i el dilluns ja estaven tots confinats i fent les classes, diguem-ne, amb streaming. En aquell moment no sabíem que hi hauria vacunes, que serien efectives. Crec que aquell moment era de més incertesa que avui. Un altre moment, potser no el recordareu, però els familiars, pares, mares, familiars i amics, alguns segur, jo crec que molts ho recordaran, és a l'octubre del 2008, quan va fer fallida el banc Lehman Brothers, el món econòmic s'enfonsava, anàvem a la fallida directa, i crec que aquell era un moment d'incertesa molt més gran. I això, de més de creure-ho jo mateix, hi ha una publicació que fa el Fons Monetari Internacional que periòdicament publica un índex d'incertesa. I aleshores, la incertesa actualment, ho vaig estar mirant ahir, el nivell d'incertesa que hi ha al món és dels més alts dels darrers 40 anys, però hi ha diversos moments que n'hi ha hagut més, com els dos que us he dit. Per tant, això vol dir que ens trobarem escenaris complicats, però ojalà que amb les eines, els mètodes, fixeu-vos que els coneixements que la universitat hem intentat transmetre, més que coneixements concrets, dades, fórmules, a dret n'hi ha poques, de fórmules, però dades n'hi ha més, de codis, d'articles, el que és molt important és que recordeu la manera de com es solucionen els problemes, com s'analitza, on es busca informació, i aquestes són habilitats que les necessitareu tota la vida, especialment la vida professional. El tercer missatge que volia comentar té molt a veure amb el que ens ha explicat l'Anna i també la Maria May, l'Adriana i l'Ignacio també han fet alguna referència, sobretot l'Anna ho ha tocat amb més de detall, que és aprofitar l'experiència que tindreu a partir d'ara. I aquí, quan l'Anna ha fet la seva brillant lliçó de graduació, pensava en una dita que segurament recordareu, que és quina diferència hi ha entre les persones intel·ligents i les persones molt intel·ligents. Les persones intel·ligents són les que aprenen de l'experiència. L'Anna us deia, tindreu experiències, les haureu de viure. Bé, les persones intel·ligents aprenen de les experiències. I com són les molt intel·ligents? Que estic segur que vosaltres ho sou, i els del doble grau de dret més d'una vegada ho havia comentat això. Les persones molt intel·ligents aprenen de l'experiència dels altres. Dit d'una altra manera, aprenen dels errors dels altres. Els intel·ligents aprenen dels seus errors, els molt intel·ligents aprenen dels errors dels altres. I això què vol dir? Doncs vol dir que aprofiteu els familiars, familiars més propers que teniu, les amistats, les persones de referència que teniu, que les aprofiteu, que parleu amb elles per aprofitar les seves experiències i aprendre. Bé, aquesta és una recomanació. En el meu cas, que tinc 5 fills i sempre els estic dient temes com aquests, sé que la probabilitat de que apliqueu aquesta recomanació és propera a 0. Però, igualment us ho dic, intenteu aprendre dels errors dels altres. Passo a la darrera reflexió que us volia fer, el darrer comentari, que és, fa un moment us parlava d'un cim. Heu escalat un cim, esteu a dalt de tot,
Bé, aleshores, tinc la sensació que en la vida tots i totes anem pujant muntanyes. Avui heu pujat una muntanya de les més complicades que hi ha. Anem pujant muntanyes i quan estàs a punt d'arribar al cim, en lloc de començar a gaudir de les vistes, perquè avui i els propers dies heu de gaudir de les vistes d'aquest cim al que heu pujat, ja estàs pensant a la muntanya següent. Amb la qual cosa, el que passa realment a la majoria de la població és que va pensant en muntanyes, les va fent i no gaudeix de la vista, de la preciosa vista que hi ha a la muntanya en la que esteu ara. Aquesta és la quarta reflexió que faria. Bé, acabo. Com he començat, moltes felicitats. Moltes gràcies a totes les persones que heu confiat, que confieu en la Pompeu Fabra, als graduats i graduades, a les famílies, als amics. Moltes gràcies també a les persones de personal de gestió, personal del professorat, a totes les persones que feu possible aquest acte. Heu vist que en aquest acte hi han participat diversos alumni. Ha participat la Magda, ha participat l'Anna. I amb això el que volia dir-vos també és que avui no és el... ens agradaria que no fos el vostre darrer dia amb la UPF. El que ens agradaria és saber de vosaltres. I això vol dir que si voleu participar o col·laborar amb les activitats de l'UNI, estarem molt agraïts i honorats. Per posar-vos exemples, el mes de setembre, aquest mes de setembre, introduirem una nova mesura que creiem que és molt interessant, que és destinar la setmana anterior, en direm setmana zero o dies de benvinguda, tota una setmana per acollir els estudiants i les estudiants que rebrem, i durant una setmana els hi facilitarem l'aterratge, el networking, les relacions, etc. I per això és molt important la col·laboració d'alumni i estudiants. En aquests moments ja hi ha més de 70 que s'han ofert voluntàriament per ajudar-nos en aquesta setmana de benvinguda. I també un altre tema important. En aquests moments s'estan posant en marxa els quatre primers capítols, chapters internacionals de l'UPF a quatre ciutats, que són París, Londres, Santiago de Chile i Califòrnia, on per nuclis de persones graduades de l'UPF estaran allà, i són persones que treballen allà, que fan la vida allà, però que s'uneixen per col·laborar, fer relacions entre elles, fer xarxa entre elles, i també quan una nova persona graduada o que es va graduar fa anys i que aterra doncs, en una d'aquestes ciutats, té la possibilitat de tenir una xarxa que li pot ajudar. Bé, per tant, un agraïment, una felicitació i, en definitiva, volem saber de vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Oriol Amat, rector de la Universitat, per aquestes paraules als nous graduats i graduades. Bé, aquest acte ja s'acaba. La Universitat Pompeu Fabra us agraeix a tots la vostra assistència i d'una manera evidentment molt especial als que ens n'han estat avui els autèntics protagonistes, els graduats i graduades de la promoció 2022. Ens acomiadem també dels familiars i amics que són a l'auditori i de tots aquells que ens heu intentat anar seguint a través d'internet i de les xarxes socials. Acabarem l'acte amb l'himne universitari, el Gaudeamus Igitur, que interpretarà el cor de la UPF dirigit per Aida Vera. No sé si en sabeu la lletra. La teniu controlada? Us la sabeu de memòria? Si no, aquestes cares... Algunes somrient, per no dir la veritat. Bé, no hi ha cap problema perquè amb aquest ventall que us han donat, a darrere hi ha la lletra, per tant la podreu seguir i cantar-la també amb el cor de la Pompeu. Quan acabi aquest himne, demanem als nous graduats i graduades que desfileu tots ja de forma festiva cap al fons, seguiu al fons cap a l'edifici de Jaume I, allà estareu tots convidats a una copa de cava per celebrar la vostra nova condició d'alumni de la Universitat Pompeu Fabra i també on podreu recollir un record especial d'aquest acte. És aquesta especial promoció 2022 de la revista 360 graus de la UPF que us donaran també un cop arribeu també a l'edifici de Jaume I. Finalment també demanem a tots els familiars i els amics que us uniu evidentment a la celebració i per tant acompanyeu a tots els graduats i graduades. Algunes indicacions per fer-ho tot una mica més ràpid perquè hi ha moltes persones aplegades aquí. Les persones que esteu assegudes a la zona 1
acompanyeu la desfilada dels graduats i graduades i, per tant, sortiu per aquest fons, cap aquí, a l'edifici de Jaume I, i totes les persones que esteu assegudes a les zones 2, 3 i 4, passeu a l'edifici de Jaume I per les escales d'aquí dalt i, per tant, sortiu cap a fora i us dirigeu cap a l'altre edifici. Ara sí, espero que hàgiu entès totes les indicacions, que eren molt fàcils. Per tant, la copa de cava us espera a Jaume I. Hem arribat al final. Molt bon dia a tothom. Fins a una altra ocasió i gaudeamus igitur.